Anem amb el segon exemple. Veiem que tenim un àtom de potassi i un àtom de nitrogen. Potassi, element potassi i element nitrogen. Bé, el potassi és un metall, mentre que el nitrogen és un no metall. Si juntem un metall amb un no metall, l'enllaç serà iònic. Enllaç iònic. Perfecte. Anem a escriure la configuració electrònica d'aquest metall. Vinga, configuració electrònica del potassi. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S1. El potassi és un element que es troba al grup dels alcalinoteris al quart període. Vale. Què vol aquest potassi? Aquest potassi és un metall, per tant, què vol? Perdre electrons per quedar com el seu gas noble. Quin electró perdrà? Aquest. Si perd un electró, queda en la configuració de gas noble. Per tant, perdent un electró, queda d'aquesta manera. Anem a escriure la configuració electrònica d'aquest catió, del catió potassi. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6. Configuració de capa tancada, configuració de capa tancada, configuració de gas noble, molt més estable que l'anterior. Per tant, ha perdut un electró. Què ha fet aquí, aquí, el potassi? Doncs perd un electró. Vale. Ara anem a estudiar el nitrogen. Vinga, configuració electrònica del nitrogen. És un no metall. 1S2, 2S2, 2P3. Vale? Això és el nitrogen. Recordeu que el nitrogen és un element que es troba al grup 15, vale, al segon període. Molt bé. Aquest nitrogen és un no metall, per tant, què vol fer? Vol guanyar electrons. Per què? Perquè és un no metall. Com a no metall, vol guanyar electrons. Vol guanyar electrons. Vale? Quants electrons vol guanyar? Vol guanyar 3. Perquè si guanya 3 electrons, què farà? Quedar amb la configuració de gas noble. Comprovem-ho. Si guanya 3 electrons, quedarà l'anió nitrur. L'anió nitrur és així. Fixeu-vos que serà 1S2, 2S2, 2P6. Guanya 3 electrons, configuració de capa tancada. D'acord? Llavors, fixeu-vos, podem observar que tenim configuració de capa tancada gas noble al catió potassi, configuració de gas noble capa tancada a l'anió nitrur. Què fem ara? Doncs enfrontem els ions. Primer sempre posem el catió i després posem el anió. Vale, recordeu les regles de formulació? El que fem és traiem els signes i creuem les valències. Per tant, aquest 1 vindrà aquí, aquest 3 vindrà aquí. I ens sortirà, fixeu-vos, la fórmula d'aquest compost. Aquest 1 ve cap aquí, aquest 3 ve cap aquí. Per tant, aquest compost serà d'aquesta manera. Com s'anomena aquest compost? Aquest compost s'anomena nitrur de potassi, nitrur de potassi. I queda demostrat que la fórmula del nitrur de potassi d'aquest compost iònic, que s'estableix un enllaç iònic entre aquest element i aquest element, només pot tenir aquesta fórmula.